Doncs vinga, seguim amb la següent xerrada, l'art i la cultura a la Girona dels anys 10, a càrrec de l'Eva Vázquez. L'Eva Vázquez Ramió, tots nosaltres tenim la sort de conèixer-la en persona i per la seva feina. És llicenciada en Història de l'Art per l'Autònoma de Barcelona, però des de l'inici va compatibilitzar aquesta feina amb el seu treball periodístic, al qual es dedica, si ho tinc ben anotat, des de l'any 88. Està especialitzada en cultura, en art, en literatura, actualment en El Punt, però de fet com a diguem-ne, feina estable, però col·labora en moltíssims mitjans diferents. Ha col·laborat també amb, totes, diria, les institucions museístiques, culturals, patrimonials de la ciutat de Girona, per descomptat, perquè, a banda d'escriure, també ha comissariat diverses exposicions, entre les quals dedicades a Josep Aguilera, al Museu d'Art de Girona, justament, a Josep Clarà, en aquest cas a la Fundació de la Caixa de Sabadell, i més recentment una exposició que està molt relacionada amb el projecte Lagarde-Beguer, que hi té molts punts en contacte i que, per mi, jo la vaig fer una exposició fantàstica des de tots els punts de vista, que va ser dedicada al Fidel Aguilar, un meteorit fugaç a la Casa Pastors. Era una exposició que obria, en fi, quantitat de fils, de temes i, no sé, per mi ha estat molt important en moltes coses que aquí hem tractat. Bé, i a banda d'això, ha escrit sobre molts altres artistes, no farem la llista perquè, en fi, tots la coneixem, a banda de per els seus coneixements i les seves capacitats, sobretot per la seva qualitat també literària, poètica, que ara llegia aquesta setmana un article, una ressenya d'un llibre que francament és d'una percepció i d'una sensibilitat que, en fi, que fa que tots estimem molt a l'Eva Vázquez com a autora, com a escriptora, i que estigui molt contenta que hagi pogut col·laborar en el catàleg com avui aquí parlant-nos justament d'aquesta Girona dels anys 10, de la qual hi ha tantes coses per dir, no? Espero, i ja n'ha dit algunes aquí, però jo crec que avui ens en podrà explicar moltes més. Moltes gràcies, Eva. Funciona? Sí. Se sent? Sí. Vale, molt bé. Hola? Sí? Se sent bé? Vale. Bueno, hola, bon dia a tothom. Ara baixarem el llistó en tots els aspectes perquè, clar, la Lluïsa m'estima molt i m'ha posat m'ha fet un gran elogi i jo l'aprecio, però jo no vinc del món acadèmic, llavors la meva xerrada és una altra, és un altre plantejament, part del tema, que també canvia, però baixem una mica a la terra, també. La meva idea és, de fet era el text que em van encarregar per l'exposició a Lagarde, que era parlar de com era aquella Girona que es va trobar aquest artista i la seva companya quan van arribar a Girona, com era aquella ciutat. Clar, el Lagarde arriba a la primavera del 1915 a Girona i nosaltres automàticament associem Girona el 1915 amb noucentisme. I és cert, és de fet l'any també és un dels anys més esplendorosos de la societat atenea, que és el nostre temple de les arts, com es va dir en l'exposició que li va dedicar també a la Casa Masó, a Atenea, i era realment el gran cenacle on s'ajuntaven tots els partidaris d'aquesta regeneració que proposava el noucentisme. Però Atenea era un edifici, era un local. La resta de la ciutat era, per sort o per desgràcia, la mateixa ciutat que tenim avui nosaltres. És a dir, podia ser bastant tirana caòtica. És a dir, una mica aquest discurs que s'ha construït al voltant de la Girona noucentista, que ja veureu que faig més opinió que investigació, potser. El discurs que s'ha muntat al voltant de la Girona noucentista, que perdura encara avui, ha ofegat coses molt òbvies, tots aquests artistes invisibilitzats dels quals parlaré, no només dones, hi ha molts homes artistes completament oblidats, completament, molts joves, molts van morir, molts van haver de marxar, van morir joves, van haver de marxar, van acabar dedicant-se a feines rutinàries, perquè aquí no hi havia res a pelar, directament.
Però no només aquests, que són artistes, diguéssim, marginals, sinó que també han escombrat, en certa manera, aquest discurs preponderant, hegemònic, ha escombrat tot el que va ser la rica aventura modernista de Girona. Encara ara, és ben curiós, ens hem de remetre a un estudi, no sé si és dels anys 70 o 80, ara no em sortirà el nom, de la Girona modernista, no em surt el nom de l'autora, que és una senyora gran, la Dolors Cornellà, exacte. Doncs Folcarà, la Dolors Folcarà. Encara ens hem de remetre a aquell estudi que va fer aquesta senyora, que ja és gran, molt gran, i bé, no hi ha hagut una recerca, s'ha estudiat casos singulars, perquè el modernisme també era això, era aquest cert culte a la genialitat individual. Llavors hi ha hagut els estudis en Prudenci Bertrana, estudis en Miquel de Palol, no estudis sobre en Xavier Montsalvatge, i aquest any és el centenari, i ha passat sense pena ni glòria. Aquest any fa 100 anys que es va morir en Xavier Montsalvatge, que és el gran aglutinador de tots els moviments culturals d'aquesta ciutat de la primera meitat del segle XX, dels primers 20 anys. I no se n'ha fet cap memòria, cap. Em consta, així com una mica de sota mà, que per l'any que ve hi haurà una exposició, em sembla que és a la Casa Masó, sobre aquest llegat. De fet, va ser importantíssim a Montsalvatge pel mateix Celso Lagar. Va ser importantíssim per en Fidel Aguilar. Jo diria que fins i tot més que en Rafael Masó, que és el gran factòtum cultural de la ciutat, perquè també era el que tenia una situació de privilegi més marcada. I això no ho dic per rebaixar la seva importància ni la seva activitat a favor de la cultura d'aquesta ciutat, que en va tenir molta, però no era l'únic. I el que és curiós és que al voltant seu s'ha estès un buit que és, si més no, sospitós. Només dic això. Que al voltant d'ell sembli que no hi havia res més. Bé, la Girona que es troba en Celso Lagar i l'Hortans Baguer quan arriben a Girona era una Girona bruta, molt bruta. I ho dic, això no és opinió, vaig passar ja per preparar el text buscant totes les hemeroteques a l'hemerotano, aquest servei que hi ha boníssim de l'Arxiu de Girona, dia per dia, què sortia als diaris, de què parlaven els diaris, no només d'artistes, és que de fet els artistes és el que hi surt menys en els diaris. Amb això veieu com som la mateixa ciutat que érem el 1915. Parlaven sobretot de la brutícia, del fang. Aquells dies va ploure molt. Però tampoc calia que plogués tant, És a dir, una mica de pluja amb la humitat que hi havia a Girona, molt més accentuada encara que avui, es feia un fangueig, una pasta, que formava part de la vida quotidiana de la gent d'aquesta ciutat, dels gironins. Llavors, va coincidir a més amb un altre tret molt característic de la ciutat, que era la gran anava a dir devoció, però era com gairebé un fanatisme religiós. Va coincidir amb la Setmana Santa. Pràcticament el mateix dia que arribava en Celso Lagar, que em sembla que ell va arribar el 18 d'abril, em sembla que era el 18 de març, perdó, 18 de març, no sé si va ser el 20, que era el dia que havien de sortir totes les processons, però és que no en sortia una com avui, en sortien 4 o 5. Però a més també va coincidir amb la jura de bandera, perquè aquesta també era un altre tret de la ciutat, que era una ciutat militaritzada, va coincidir amb la jura de bandera dels nous cadets de la caserna que estava aquí, de la caserna de militars, del regiment. Llavors, en Celso Lagar arriba a una ciutat multitudinària en un moment que no era ella, és el mateix que ens passa encara avui per fires, no som nosaltres per fires, és com una cosa, és com un carnaval, fora d'hores, les fires, no som aquesta cosa tan cosmopolita, tan vivaç, tan mòbil, tan dinàmica, ho som només durant uns dies. Doncs en Celso Lagar va arribar aquí en un moment que hi havia com un miratge d'una ciutat que no era, va durar poc, perquè de seguida es va establir, tota aquella pluja, tot aquell fang va fer el seu sediment. I el que hi havia era uns serveis,
diguéssim, d'higiene, els banys, per exemple, els banys públics no s'obririen fins al 1915, fins a aquell any justament, no hi havia banys públics. Llavors s'obririen a la plaça Independència, a la mateixa dels cines, i no pas per casualitat, sinó perquè dia sí, dia també apareixien al diari notes el redactor de torn o el gacetiller de torn queixant-se perquè justament a la plaça Independència, que era on hi havia els cinemes, on hi havia les atraccions, quan hi havia fires, on també s'hi feia el mercat de les hortalisses. Això és el mercat de les hortalisses a la plaça Independència. Aquesta foto és més o menys a cap al 1900, però encara es feia, el 1915. Aquí me la veig malament, però... Amb aquella gentada que es reunia, doncs la gent havia adquirit el costum, com que no hi havia urinaris, doncs d'anar a orinar a les portes de les cases. Però gent fins i tot benestant, és a dir, era com una cosa normalíssima. Estem parlant de l'any 15, no del segle XIX. Que era una cosa... I podeu pensar, això és una curiositat, és anecdòtic, però és que els diaris en parlen molt. Era un problema d'ordre públic gairebé, era un problema sanitari. Hi havia, per exemple, constants talls de llum. Ara n'hi ha per altres raons. Ara és perquè no la podem pagar. Però en aquell moment era perquè el servei era molt rudimentari encara i sobretot a partir de les 9 del vespre, això també ho expliquen els diaris, a partir de les 9 del vespre, que era quan la gent ja havia tornat de treballar i es reunien a casa, es fonien els ploms. És a dir, no hi havia... La majoria de gent havien de sopar cada dia a les fosques, perquè no arribava. Això, òbviament, també tenia les seves conseqüències amb els seus efectes amb les atraccions, amb els cinemes. En aquell moment hi havia 3 cinemes, fonamentalment. Un era el Gran Via, que es havia obert el 1908, i el Coliseu, el 1909. Són 2 cinemes molt importants per l'art de Girona, perquè tots els artistes joves d'aquell moment, en Masó no, però els artistes joves sí, hi anaven cada setmana. Cada setmana anaven al cine. I això es pot resseguir no en els diaris, sinó a la revista Aiguaforts, que és una revista que van crear, van fundar aquesta colla de dibuixants i artistes joves, que no van tenir, excepte cap espai a la Societat Atenea, cap espai vull dir cap exposició singular, cap exposició monogràfica, eren ajudants, col·laboradors, però estaven, diguéssim, fora del cànon que volia promocionar o que pretenia promocionar Atenea. Doncs aquests artistes van crear una revista que es deia Aiguaforts, que era de tafaneries sobre Girona, sobre un model de ciutat que volien defensar, per riure-se'n una mica dels defectes d'aquesta ciutat provinciana i també per publicar-hi il·lustracions, dibuixos, els dibuixos que feien ells. Doncs bé, a través d'aquesta revista sabem que anaven al cine cada setmana i que s'ho en passaven tot, des del gag còmic a la pel·lícula documental. Llavors, les pel·lícules eren curts, seria el que ara associaríem amb un curt, i eren sobretot còmics, eren gags, eren com xaplinescos. També hi havia documentals sobre, jo què sé, l'arribada del bisbe no sé on, que eren filmacions fetes al moment, el que seria l'equivalent del Nodo, molt temps després, però bé, eren notícies de què passava al món, la pujada d'un globus aerostàtic. Per això veure en pantalla, en un moment en què la invenció del cinema no era pas tan llunyana, doncs encara era un espectacle important, que els fascinava bastant. Però més enllà de les projeccions, l'anada al cinema, a part de ser també una activitat de socialització per aquests joves, era interessant perquè en les mitja parts, nosaltres els d'una certa edat recordem les famoses sessions dobles de cinema, doncs en aquest principi de segle XX el que hi havia era el que en deien l'atracció, que els d'Aiguaforts, a mi em va costar arribar a aquesta conclusió, de relacionar una cosa amb l'altra.
els d'Aiguafort sempre parlen de l'extracció. I a còpia d'anar mirant què passava en els cinemes d'aquest principi de segle, vaig deduir que es referien a l'atracció. I l'atracció era l'actuació en viu d'una vedet, d'un transformista, d'un il·lusionista, d'un senyor que feia hipnosi, d'un espiritista. L'atracció era un espectacle en viu, de vodevil o de cafè-concert. Llavors, aquest era un dels principals atractius del cinema. Si els d'Aiguafort en deien extracció en lloc d'atracció, era perquè molt sovint tenia un caràcter marcadament eròtic. Consistia en senyores que sortien allà a cantar cançonetes una mica picants. Aquesta és una tradició que ha seguit durant molts i molts anys al llarg del segle XX, però és curiós, en aquest moment ja passava i es feia a mitja projecció d'una pel·lícula. Hi havia aquestes actuacions en viu. Una de les actuacions d'aquestes vedets o copletistes que va atraure i que va enlluernar més aquests joves artistes va ser una cantant que es feia passar per italiana, vaig passant, després ja tornaré aquí, que es deia Adria Rodi, que és aquesta senyora, això és un anunci. Ella deia que era d'ascendència italiana, totes s'inventaven un passat així una mica exòtic. Però bé, aquesta noia, Adria Rodi, havia triomfat ja el 1913 a tots els locals del districte 5è de Barcelona, a l'Alcázar, el Dorado, l'Eden Concert, etc. I el 1915 arriba a Girona. Clar, tots els joves, quan dic joves, per situar-nos una mica, almenys perquè sonin alguns noms, un d'ells era en Fidel Aguilar, de manera claríssima, l'Albert Martorell, que firmava com a Max els dibuixos que feia, en Joan Solà, que era un altre d'aquests dibuixants, en Joaquim Coll, en Joan Baptista Coromina, en Joan Coromines, en Jaume Arnau, un pintor misteriosíssim, de qui no he trobat més informació que la que us donaré d'aquí una estona, però que és, em sembla molt, l'artista, un pintor que va morir tan sols un any després que en Fidel Aguilar. Va morir l'any 18, també amb 28 anys, amb 21 anys, i sospito que és el jove pintor que ell diu en una famosa perquè és l'única que li van arribar a fer, en Fidel Aguilar, en Fidel diu que durant un temps va compartir estudi amb un pintor, i sospito que és aquest Jaume Arnau. Jaume Arnau Alsina es deia, i vivia al carrer del Progrés, o sigui, al carrer Nou, a casa d'uns oncles. Per tant, o era orfe o no sé, alguna cosa passava perquè vivia a casa dels oncles i els cosins, no vivia a casa dels pares, ho vaig trobar en el padró. Bé, doncs tots aquests nois que col·laboraven a la revista Aiguaforts, que alguns també col·laborarien després a la revista Art i Esports, que era similar, eren dues publicacions, ara en diríem potser com una mena de fanzine, però una mica més elaborat, perquè hi havia la pretensió de fer una publicació en cara i ulls, no era cicloestilada, anava a impremta, es venia, es feia hi havia una cura en el disseny, en la maquetació, amb la reproducció de les imatges, eren revistes acurades, però bé, van tenir la durada que van tenir, no van passar més de 2 anys de durada, del 14 al 15 i del 15 al 16, més o menys. Doncs bé, es van sentir fascinats per aquesta dona, l'Adria Rodi, que ràpidament, aquesta és una altra, que en parlaré ara, que ràpidament van incloure a la portada d'un dels seus números. Aquest és Art i Esports, aquesta il·lustració és de Safo. Safo era en Joan Solà, que és un pintor de qui es coneixen molt poques obres, també és un altre artista d'aquests misteriosos, d'aquesta Girona de l'època, que deduïm que devia ser prou actiu, però d'aquí no ha quedat cap rastre, i que era molt semblant en la manera de fer aquí, no perquè és una il·lustració, diguéssim, ve a ser una mena de caricatura, però té un estil molt proper al d'en Fidel Aguilar, perquè al final tot es relaciona molt. Aquesta és una altra artista, la Stasia Napiarkowska, era una ballarina i actriu
que cap als anys 20 es va retirar una mica dels escenaris, es va dedicar a pintar i a esculpir, i aquesta dona també havia de venir a Girona l'any 15. No he aconseguit comprovar si efectivament va venir, no ho he trobat, però no m'atreveixo a dir que no, perquè en algunes informacions anuncien que està previst que faci també una actuació a Girona aquest mateix 15 en què el Lagar és aquí. Aquest artista era, perquè ens entenguem, potser us sonarà més, era el gran referent dels noucentistes parisencs, per dir-ho així. Així com per nosaltres la ballarina de referència pel noucentisme militant era la Tórtola València, pels parisencs, la gran representant d'aquesta renovació de la dansa amb trets orientalitzants, una mica tronats, però era tot molt tret de context, una mica kitsch, però que en formava part d'una moda, d'una iconografia, d'un imaginari visual. La parisenca més famosa en aquest estil era l'Estàcia Napiarkowska, que va fer també estar de Barcelona l'any 14. Va venir acompanyada d'un actor molt famós de l'època del cinema mut, que era en Max Linder. De fet, van fer unes quantes pel·lícules junts amb en Max Linder, i bé, buscant a la premsa de Barcelona veureu que sempre van aparèixer moltíssimes notetes que seguien a la Napiarkowska anés on anés. Eren les dives del moment. Avui serien les estrelles de Hollywood, en aquell moment eren aquestes ballarines, ballarines que feien una mica de tot, que també actuaven, cantaven, i sobretot creaven un imaginari visual que ràpidament era absorbit pels artistes plàstics. Aquest tipus de pintura, aquest tipus d'imaginari el trobareu a totes les il·lustracions de les revistes de l'època, Blanco y Negro, La Esfera, Nuevo Mundo, estan plens d'aquells il·lustradors de Rafael de Penagos. Rafael de Penagos, suposo que us sona mínimament, aquests noms són els més coneguts d'aquests il·lustradors, doncs s'inspiren en aquest tipus de ballarines, d'aquesta dansa, que també bevia molt de la influència dels ballets russos, que els ballets russos els hem associat molt a l'avantguarda, i és cert, l'avantguarda que ve, el fil que ens porta cap a Picasso, però després hi ha aquesta altra línia, potser una mica més, que seria la de l'Art Déco, que és la que neix d'aquestes ballarines, més de principis de segle, amb aquesta cosa de molts de braçalets, orientalitzants, que si pensem en l'obra de Fidel Aguilar hi són també molt presents. La famosa Sulamita, aquella escultura estilitzada d'en Fidel Aguilar, és gairebé un pas de ball d'aquestes dansarines. De fet, és molt curiós perquè alguns dels passos de ball d'aquestes noies se'n deien figurines. He trobat que els reporters de l'època s'hi referien com ha fet una figurina, i les estatuetes que fan Fidel Aguilar i altres artistes com ell també se'n deien figurines. Igual que també es deien figurines els maniquís dels aparadors. Hi ha com una mena de... Fins i tot en el vocabulari es veu aquesta consonància d'ambient que flotava en aquesta època. Quan no hi havia altres mitjans de xupar-te del que es feia al món, si no eren... Ara tenim internet, tenim un Google, però en aquella època les influències ambientals t'arribaven així, perquè havies anat a veure un espectacle, perquè havies fullejat una revista, perquè arribava un artista de fora, com el cas d'en Celso Lagar, i et parlava potser de Modigliani, o dels artistes que havia conegut a París, perquè anaves un dia a Barcelona, que era una excursió de Cal Ample, anar a Barcelona, no hi havia l'AVE, llavors, clar, anar a Barcelona també era una aventura, i allà veies un altre tipus d'exposicions que difícilment, gairebé impossible, podies veure aquí a Girona. Bé, tot aquest món és el que forma part d'aquests artistes, aquesta és la Tórtola València, és l'artista de vodevil, que l'única que van tolerar els noucentistes, o una de les poques que van tolerar, perquè la majoria els articles contra aquest tipus d'espectacles, de cafè-concert o de cabaret, eren molt criticats, com el cinema mateix. Els noucentistes tenien una gran animadversió al cinema,
perquè consideraven que era una banalització de l'art que ells volien promoure. De fet, una de les coses més interessants que van passar a aquesta ciutat en aquests anys va ser la creació per en Rafael Masó, molt abans que Atenea, l'any 1906, va ser el promotor d'un saló, que se'n va dir Saló Gerió, al local del centre més carca, un de les societats més carques de Girona, que era el Centro Moral, el nom ja ho diu tot, que era el Centre Moral era el punt de trobada dels conservadors, dels reaccionaris, dels carlistes, dels jaumistes, de la banda més conservadora de la societat. Però hem de pensar que aquesta Girona tampoc no estava tan compartimentada. Si en Masó va crear el seu Saló Gerió, que tenia ínfoles, era com un projecte pre-noucentista. Seria de fet un assaig del que faria després Atenea. Si el va crear en aquest local, en aquestes instal·lacions, que eren unes instal·lacions enormes, el Centro Moral era on ara hi ha el Boira, tot allò era el Centro Moral, a la plaça Independència. I ocupava fins a la cantonada, fins a tocar amb Santa Clara. Tenien secció de teatre, tenien secció de música, tenien un orfeó i una coral pròpies, tenien un cafè propi a la terrassa, hi ha alguna foto que no he trobat que es veu una balaustrada dalt on tenien cafè. O sigui, era un lloc on es reunia la societat a discutir, a parlar, que fos del Centro Moral. I com que era més un treball, una societat més de base, hi anava tothom, és a dir, el mateix Masó hi podia anar a fer el cafè. A diferència, per exemple, del casino, que era potser un centre més de senyors, ja només exclusiu per una certa noblesa local. Al Centro Moral hi anava tothom, hi anaven els jovenets també. Fidel Aguilar era soci del Centro Moral, formava part de l'Orfeó del Centre Moral. De fet, va ser el que els hi va dissenyar la banderola en aquest centre. Llavors, hi havia més confluències, no eren tampoc mons separats. Doncs bé, en aquest Saló Gerió, en Rafael Masó hi va crear un teatre que agafava la construcció, el disseny de l'espai que va fer, volia emular la famosa Sala Mercè de Lluís Graner, que havia creat el Lluís Graner a Barcelona, que imitava una gruta, era molt d'inspiració gaudiniana. Doncs en Rafael Masó va voler portar aquella sala d'espectacles de Lluís Graner aquí a Girona, amb aquest Saló Gerió, però hi va començar a introduir un tipus d'espectacles ja totalment noucentistes, plenament noucentistes, sobretot la representació de poemes visuals, com l'Oració de la nit, els primers assajos de Canigó, aquell Canigó que es va veure frustrat perquè volien representar Figueres i va venir una tramuntanada, els hi va fumar tot l'escenari en l'aire, és a dir, hi havia, va portar-hi també en Joan Llongueres a parlar de la gimnàstica rítmica, d'aquest mètode Jacques Dalcroze, que el noucentisme abraçava molts aspectes de la cultura, no només l'art, sinó la literatura, la música, fins i tot la manera de caminar, la manera de vestir-te, la manera de comportar-te. Això de la gimnàstica rítmica d'en Joan Llongueres, jo en el catàleg d'en Fidel Aguilar ho apuntava una mica, però jo crec que encara s'hauria d'estudiar molt més, perquè és interessantíssim. La gimnàstica rítmica, que de fet es basava com en moviments calistènics, era allò fer poses, ara jo faig una mica el ridícul, però em sembla que en tenia alguna aquí, alguna foto. Recorden molt, aquí he fet una seqüència, les nenes del col·legi de monges baixant pel carrer a la Força, també la filera dels ballets russos, aquest tipus de gestos també molt mecànics, com els que tenen com dislocats, com els que també tenen les figures d'en Fidel Aguilar, i aquestes figuretes d'en Fidel Aguilar, i això la gimnàstica rítmica d'en Joan Llongueres. Fixeu-vos que formen part gairebé d'un mateix univers.
Ara em dirà, home, no, simplement són grups de noies. No, però els gestos eren els mateixos. Eren aquests moviments, fixeu-vos quina posició tenen aquestes nenes, no sé si es veu bé, com es posen, i salto una mica, i això és Fidel Aguilar. Fa el mateix gest. És tant de la dansa, d'aquesta gimnàstica rítmica d'en Joan Llongueras, com del cinema. Si busqueu fotos d'actrius o artistes del cinema mut, veureu que tots fan uns gestos molt exagerats i amb moltes posicions com gairebé que se'ls ha de dislocar el cap, que és el mateix que feia amb Fidel Aguilar. Aquesta és la famosa solamita, és un fragment també aquests gestos així molt estudiats, molt improbables, fins i tot. O aquesta és gairebé una reproducció gairebé d'una postal d'una actriu de cine. Per això, per mi no hi ha dubtes que aquest noi anava al cine, encara que no n'hi ha cap dubte. Que anava a veure aquests espectacles de gimnàstica rítmica al Teatre Municipal i al mateix Atenea se'n van fer, a part de conferències també se'n van fer representacions. Vull dir, això, tots aquests nois, aquests joves, ho van acabar veient. I formava part d'aquest imaginari compartit. A quina hora he d'acabar? A un? 10 minuts tinc? Un quart d'hora, vale. A 3/4, vale. Bueno, aquí tenia moltes coses, per exemple... Ostres, que n'he fet a via. Una sabia. L'André Tursi, quan es parlava abans de l'Adrià Rodi, que era l'artista que aquí l'any 15 estava de moda, perquè va venir a actuar, va actuar en un festival de l'Associació de la Premsa de Girona, i en un teatre municipal la seva actuació va acabar a les 3 de la matinada. A part d'ella hi havia també un petit concert, hi havia parlaments, etc. Però quan va actuar ella la cosa es va allargar, va ser festa grossa amb ella. Doncs és curiós perquè en Celso Lagar, quan arriba a Girona, ve amb obres. Aquí en va fer unes, això en tot cas ja ho explicarà més la Lluïsa, en va fer algunes expressament aquí a Girona. Però la majoria, que va exposar en un primer moment a Atenea, eren obres que portava de Barcelona, i una d'elles era el d'una ballarina que es deia André Tursi, que era la ballarina, la copletista que feia furor a Barcelona justament en aquell moment. Aquesta és una caricatura que va sortir a l'Esquella de la Torratxa al març del 1915, i era un artista que sempre sortia amb una dàlia negra lligada a la cintura. Fixeu-vos com porta. A més, per justificar-la, alguns dels prohoms noucentistes, a qui també els hi va agradar molt, aquesta noia, de fet en Joaquim Sunyer la va retratar, en Xavier Gosé també li va fer un retrat, en Casanovas, Enric Casanovas, perdia el cul per anar a veure els espectacles d'aquesta noia, en Josep Maria Segarra, Sebastià Gasch, però un dels que hi va anar i que em va deixar fet, i us en llegiré un tros perquè el text és preciós, perquè explica molt una època. Un dels que la van a veure va ser l'Alfons Maseres, que escrivia el Mirador, escriuria anys més tard el Mirador com a Paradox, és el que afirmava amb el pseudònim Paradox, és l'Alfons Maseres. Doncs l'any 25, o sigui, quan feia 10 anys que l'havia vista, la Tursi, ja li deien així, la Tursi va tornar a actuar a Barcelona, i a Maseres se'n van recordar que ell ja l'havia vista l'any 15, en plena guerra, en plena guerra mundial. I escriu: El Dorado canta la Tursi, ara torna consagrada per París i exaltada per literats i periodistes, però abans havia estat consagrada i exaltada per Barcelona. Un dia, en Ferran Ballés la va trobar a Marsella,
cantant en un hospital de ferits durant la guerra i la va contractar per actuar a l'Alcázar espanyol. En aquell públic, tant de districte quint, llavors debutà. I el seu debut no va plaure en aquella gent feta a la cançó pornogràfica i a les dones d'anques bellugadisses. Però la veu va córrer que a l'Alcázar hi havia una cantant extraordinària i tots hi anàrem, en Rossinyol i l'Aguirre, en Sunyer i en Casanovas, i la penya de l'Ateneu, i tots els que estimaven per igual la França i la cançó de França. La Tursi fou la nostra camarada. En Sunyer li va fer un retrat i tots li dedicàrem proses i versos. Llavors encara no havien cregut necessària l'existència d'un couplet català, però la Tursi hauria pogut fer-lo triomfar. On més calia, en l'entranya del districte cinquè, amb la humanitat del districte cinquè. Hauria estat el couplet barceloní, com el d'ella és el couplet parisenc, perquè la Tursi no canta la cançó tradicional francesa, feta d'amor sentimental o d'amor rialler, sinó la cançó de la Barrière de París, la cançó negra i tremant dels fora de la llei o dels fora de la normalitat. El Joli Paris no ens el porta la Tursi. Amb la seva roba de vellut morat fosc, amb la seva gran flor a la cintura, la Tursi recull tota la passió i tot el vici que no es detura ni davant de la presó ni davant de l'hospital. És un elogi brutal d'aquesta dona i del que representava. Doncs bé, l'Adria Rodi va representar això pels artistes de Girona. De fet, en Terrats, que és un altre gran oblidat de Girona, en Josep Terrats, el pare, no en Joan Josep, que és de fet el que va editar la revista Cultura, que ens fem tots plegats un fart de citar, oblidant-nos sempre de qui la va propiciar, no? Perquè en Josep Terrats és un altre d'aquests grans dinamitzadors de la cultura de Girona que ha quedat una mica emboirat, bastant emboirat diria jo, no sé per què. No ho dic en segones, vull dir que ha quedat com enfosquit. Una part podria ser perquè que és allà on us volia acabar, tenia moltes més coses, però una de les singularitats d'aquesta Girona és que bevia molt no només del noucentisme, de fet el noucentisme era una part d'aquelles fonts de les quals bevien. No la puc pas negar, ni ho pretenc fer, és a dir, en Fidel Aguilar deu molt al noucentisme. En Celso Lagarde deu molt al noucentisme. Sense el noucentisme gironí, en Celso Lagarde no hauria tingut res a fer-hi a la Girona de l'època. El que passa que aquest noucentisme estava molt sol, necessitava algun altre reforç. I aquest reforç era el que proporcionaven, per exemple, en Xavier Montsalvatge, que navegava entre dues aigües, perquè per una banda és noucentista, però per l'altra és profundament nietzschià, és molt de la línia del mateix Josep Terrats. Són romàntics reressegats, són parnasians, són prerafaelites, tenen un altre, és aquest xoc que sempre... Suposo que la cultura catalana en general, però a Girona potser pel fet de ser més petita i acabar sent tots els mateixos es nota molt més, no? És a dir, van conviure durant molt de temps, que aquestes dues forces o aquestes dues energies culturals, no? I de fet en Fidel Aguilar no s'entén sense aquest pòsit nietzschià, sense aquest pòsit arrebatat, romàntic. Doncs bé, aquest pòsit era molt important, però també ho era aquesta cultura popular que ha quedat també com molt menys tinguda, que s'ha passat per alt. Jo molt malament us he intentat explicar aquestes atraccions que hi havia als cinemes o en els cafès concerts, però hi havia una altra font importantíssima d'avituallament visual, per dir-ho així, que eren els cromos i les postals. I no exagero, era aquella època la xocolata Juncosa repartia cromos. Nosaltres hem vist, encara ho hem arribat a veure, que hi havia cromos a la xocolata, però ja eren fotografies, una cosa molt banalitzada, però en aquella època
que eren fotogravats, molt ben fets, i eren pràcticament l'única educació visual que la immensa majoria de la gent podia rebre. I aquests cromos eren sèries d'artistes, cantants, ballarins, alguns artistes, és a dir, pintors consagrats, alguns quadres, alguna escultura, algun monument. Tota la cultura visual, més enllà de les revistes, perquè sempre hem parlat molt que si la revista The Studio o el Tochekans, totes aquestes revistes molt potents que es feien a Alemanya, que es feien a Hongria, que es feien a París, l'art i decoració de París, però la immensa majoria de la gent no es podia permetre aquestes revistes. El mateix Fidel Aguilar, les revistes que encara se li van trobar a casa la germana, quan ell ja era mort, òbviament, perquè va morir molt jove, eren unes revistes que li havia deixat, que li sobraven en Rafael Masó o en Xavier Montsalvatge. Ell no podia comprar-se aquestes revistes de cap manera, eren caríssimes, pel salari d'un artesà, perquè Fidel Aguilar va ser un artesà principalment, pel nucli noucentista. Llavors, la majoria venien dels cromos, de la xocolata, de les cigarretes i de les capses de mistos. A les capses de mistos, a totes, de fet, Picasso té algun quadre, em sembla que és en Fèlix Fanés, va fer un estudi molt interessant d'un quadre de Picasso on hi ha una foto petita, una petita foto, que sembla un segell, d'un artista. I estudiant a fons aquest quadre, que ara no em recordo com es deia, em sembla que era de la tapa blava, va localitzar-la amb una col·lecció d'efímeres, que són aquestes coses, fulls volants, segells, cromos, postals. Va trobar exactament la foto i era un cromo d'aquests que anaven en una capsa de mistos. Llavors Picasso el va incloure en el seu quadre, com una mena de manifest. Doncs per exemple, sobre això de les capses de mistos, el Poble Català, l'any 17, deia: les cupletistes se'ns estan intel·lectualitzant i ens parlen a través de pintures, ens parlen de pintura a través de les fototípies de les capses de mistos de 10 cèntims. Ens parlen de pintura, les cupletistes. És a dir, que és a través d'elles, d'aquestes imatges d'estudi, que tenen, els hi entra pels ulls uns referents visuals que d'altra manera no tindrien. El mateix Manolo, l'any 36, molt més tard, quan hi va haver una polèmica una mica encesa a Barcelona per un suposat plagi d'un pintor, un pintor que va guanyar un premi més important del Saló de Montjuïc, i una revista va descobrir que aquell quadre era una còpia d'una fotografia que havia sortit en una revista Picant, justament. El famós Albi de Quios. El famós Albi de Quios, ara tampoc no me'n recordé el nom del pintor. És igual. Arran d'aquesta polèmica, en Manolo Augué, que era el gran xarmant, va sortir i va dir: si es mou tant d'escàndol pel simple plagi d'una fotografia, què no diran de mi quan s'assabentin que m'inspiro les capses de cerilles? Que formava part de la cultura visual, més enllà de les revistes, dels catàlegs, de les publicacions una mica de luxe per aquella època. Jo hi acabaré aquí. He posat pràcticament imatges. Perdoneu, era el segon PowerPoint de la meva vida. El primer veig que em va anar millor perquè me'n vaig recordar anar-los passant. Aquesta foto fa molta gràcia perquè és en Xavier Montsalvatge i en Carles Rahola, irreconeixibles, tan jovenets, a la Devesa, però m'ha agradat perquè se'ls veu amb ells tan joves, que és aquesta època, amb aquella estàtua de Diana. Aquesta estàtua de Diana de la Devesa, que m'agradaria saber on para, no sé si és a l'Ajuntament o... però ja a l'època, l'any 10, 15, etc., aquesta estàtua anava i venia, la posaven i la treien, no sabien què fer-ne. Ara quan pensem en la Devesa, pensem en l'estàtua justament d'en Fidel Aguilar, amb la solamita d'en Fidel Aguilar que van promoure els Amics de les Arts l'any 30. Però abans el gran referent, on quedem? A l'estàtua de Diana. La gent quedava aquí.
I era el gran model, de fet el gran model plàstic d'aquesta generació eren aquest tipus d'obres, l'estàtua de Diana. Jo només volia acabar recordant que, tal com deia al principi, que hi ha hagut una generació d'artistes gironins que ens l'hem perduda, que hi era però no en sabem res, i que no és que ens l'hagin perdut a nosaltres ara ja al segle XXI, sinó que l'any XXI ja se n'havien oblidat. És un cas extraordinari d'oblit. L'any XXI hi va haver un debat al diari de Gerona amb el títol de El pintor de Gerona. I era un debat que van sostenir un tal Gracián, que no he sabut esbrinar a qui correspon aquest pseudònim, i un tal Lebel, que sí que he pogut descobrir que era en Carles de Bolòs. Aquest senyor era incombustible perquè el trobem a l'any 15, l'any 20, en Carles de Bolòs. Sí, era en Carles de Bolòs. Doncs en Carles de Bolòs i aquest tal Gracián van sostenir un debat perquè en Carles de Bolòs va escriure una carta al diari dient on és el pintor de Girona? No tenim pintor a Girona. Ens hem de refiar encara dels estrangers que van venir, de la Mela Mutter, d'en Celso Lagar, dels suecs, van venir aquells 3 suecs, en Dam, en Jorgen, tots aquests, el baró de Mirbach, tots eren estrangers. Però els catalans, si no fos per en Rossinyol, on és el pintor de Girona? Llavors hi va haver aquest tal Gracián que el va respondre i li va dir, perdoni, però tenim en Jaume Busquets. A l'any 20 ja hi havia en Jaume Busquets, els de la Galeria de Bells Oficis, que havia obert l'any 20. Però no esmenta ni Fidel Aguilar, ni Jaume Arnau, ni Albert Martorell, ni Joaquim Coll, ni Manuel Roqueta, que havia tingut, és un dels pocs que va tenir una exposició individual a Atenea. I de fet en Manuel Roqueta és tan desconegut que el Museu d'Història va ser justament arran de l'exposició d'en Fidel Aguilar. Quan vaig anar a buscar peces que poguessin anar a l'exposició, em van treure una planxa preciosa d'una figureta que semblava com mig dona, mig papallona, i em van dir, això és d'en Rafael Masó. Vaig dir, que raro, perquè era molt, molt, molt art déco. I la firma posava MR, i a la catalogació que es va fer en el seu moment van deduir Rafael Masó, però no lligava, les inicials estaven girades. En tot cas, doncs bé, això era d'aquest tal Manuel Roqueta, de qui no sabem res. Jo dedueixo que era fill d'un funcionari de l'Ajuntament. Hi ha la neboda? Què dius ara? Fantàstic. Ara sortirem. Doncs bé, vull dir això, que aquest debat del pintor de Girona, que a més ja va començar l'any 21, però ha sigut recurrent al llarg de tot el segle XX. On és el nostre... Quan va, durant la Guerra Civil, quan aquí es va instal·lar, va retornar, de fet, en Josep Aguilera va ser el gran pintor de Girona, era el pintor de Girona. I després ho ha estat en Roca del Pec, en Perpinyà, recurrentment s'ha volgut anar a buscar el pintor de Girona, que fes una mica de símbol d'aquestes essències de la ciutat. I és un debat, des del meu punt de vista, absolutament absurd, si a més no anem a recollir, no ens oblidem d'aquests artistes que hi eren de molt abans. I aquí ho deixo. Gràcies per la paciència. Gràcies. És molt bo. Sí, perquè la Rosa Maria Roqueta, que ens acompanya, és la neboda, no? Ho dic bé, del Manel Roqueta. De fet, ella ja fa temps em va passar uns dibuixos en què surt Atenea, pròpiament, que me'ls van... I ara quan parlaves, Eva, i pensava, mira, ara l'he vist aquí. O sigui que ara a l'hora del cafè, que és el que irem a fer tot seguit, doncs res, ho parleu i ho comenteu. Doncs res, moltíssimes gràcies, Eva. Al final ja has passat... No sé si tenies alguna altra imatge... Tenia una que aquesta era per... Això és una foto de l'època, es veu on s'educava la gent visualment, els quioscos, els aparadors dels fotògrafs. Aquí també una cosa que no he parlat, que és l'interès pels Puccinellis. Aquesta foto era de l'any 32, però ja des de principis de segle ja es feien moltes funcions de Puccinellis de Girona per adults. I jo crec que és una línia que no és com és fàcil deduir, no? És que ve dels Quatre Gats. No, formava part d'una cultura popular adreçada als adults.
que era una cultura molt viva i que Atenea recupera a les famoses vetlles d'infants, que era l'únic espai on deixava participar aquests dibuixants d'Aiguafors, que individualment només hi van exposar l'Albert Martorell i col·lectivament sí, es va fer una exposició col·lectiva dels dibuixants d'Aiguafors, però amb convidats de Barcelona, és a dir, van venir també en Feliu Elias, en Joan Colom, tots els dibuixants del Pepito, de la Campana de Gràcia, i aquests eren els titulars, diguéssim, els nostres eren els de relleno, eren una mica els taloners d'aquesta exposició, tot i que ells eren els organitzadors. I una que l'havia guardat, aquest és el catàleg de l'exposició dels dibuixants d'Aiguafors. Aquesta és una mostra, per exemple, l'Albert Martorell era interessantíssim, són dues caricatures que va fer és l'Albert Martorell, era el que signava Max, d'en Xavier Mort Salvatge, d'en Miquel Peirolí, de Palol, Miquel Peirolí, i va acabar fent oposicions de mestre i va marxar a treballar a Madrid i nunca más se supo, perquè aquí no tenia res a fer-hi. De fet, he trobat que en les mateixes oposicions que es va presentar l'Albert Martorell també s'hi va presentar en Josep Aguilera, que llavors encara vivia a Barcelona, i no se'ls va treure, ell, per sort nostra. Per això va acabar venint aquí amb la família. Aquest és molt curiosíssim, és en Joan Baptista Coromina, que era un dels grans col·laboradors d'en Rafael Masó, però també era així molt nietzschià. Tots aquests eren grans amics, eren els que, molt amic d'en Bertrana, també eren els que anaven sempre al barri xino, aquí a Girona, a principis de segle, a córrer pels carrers, anaven al barri de les prostitutes, també a veure aquest món, a les tavernes. Després van tornar tots molt civilitzats perquè es van casar i es van emmainadar, però de joves eren tots uns caràpoles. I això també fa un pòsit. Doncs bé, en Joan Coromina era un d'ells, com el fill d'en Francesc Gimeno, Martí Gimeno, que és un altre d'aquests artistes interessantíssims que també van perdre, va acabar marxant, va marxar a Sud-amèrica. I aquest altre esbós, és un paper molt rebregat que té la família d'en Masó, és en Masó. Jo juraria, no està firmat, jo diria que també és d'en Coromina, però és molt curiós perquè forma part d'una sèrie de 4 dibuixos que sembla com una sessió fotogràfica. Amb una l'agafa en primer pla, amb l'altre ja se'l veu està al revés, és a dir, està davant de la cadira és més petita i ell més gran, amb un altre se'l veu mig amb ombra, és com una sessió fotogràfica però dibuixada. I aquesta és molt curiosa perquè aquesta cadira gairebé com un tron i que en Masó queda com a darrere. Aquest és el misteriós Joan Solà, de qui només sabem la cara que fa per aquest dibuix d'en Fidel Aguilar, perquè eren molt amics amb en Joan Solà. Això és el tipus d'obra que feia aquest noi, en Joan Solà. Només hem trobat aquest. I aquesta és del Lagar, que està a la col·lecció d'en Masó, que forma part els primers col·leccionistes que va tenir el Lagar aquí són en Montsalvatge i en Masó. Va comprar l'exposició d'Atenea. Ho deixem aquí? Sí, li preguntem coses a l'Eva, ara anem a fer el cafè i tornem a un quart d'una, un quart i poc, amb la Maria José. Moltes gràcies. Gràcies.